Hola a tots, aprofito aquesta oportunitat per transmetre, no, la il·lusió que jo tinc en aquest projecte que vam començar a l'estiu passat i la veritat és que hem d'estar contents. Evidentment, qualsevol projecte o qualsevol canvi d'idea necessita un temps, però bueno, hem de ser pacients i entendre que totes aquestes decisions que hem pres en aquest sentit, tots plegats, doncs, bueno, l'únic que pretenen és focalitzar cada vegada més en un millor aprenentatge i amb una millor dinàmica de grup i d'integració, no? De tots els entrenadors i de tots els jugadors i jugadores i també de tota la gent, no? Que forma part del projecte. Donar-li un sentit d'idea. No és fàcil en bàsquet trobar-la, no és fàcil en bàsquet tenir-la. Nosaltres ho estem aconseguint, evidentment, amb dificultats, amb paciència per entendre les noves coses, però bueno, se'n sortirem, aconseguirem portar l'idea del bàsquet Igualada a altes fites. Sens dubte aquesta idea ens darà millor nivell en les jugadores, en els jugadors, també a nivell de resultats. Siguem pacients i bé, aquest és el començament que segur que tindrà una bona continuïtat i uns grans resultats al final d'un procés que no pot ser a curt pla, sinó que té que ser a llarg. Bueno, estem a fora, no puc ajudar més del que puc fer a nivell de distància o amb les vegades que pugui estar amb vosaltres, però sempre estem plegats i continuem en aquest sentit. Cuideu-vos molt i a tope amb el treball. Fins aviat.